Bueno, ara que comença quasi l'estiu, mos les hem ingeniat per aportar un programa que és alhora un tema fresc i bajonero que flipes, que és el de els macrofestivals. Concretament, un llibre que va suggerir Juan que mos llegirem, que és Macrofestivales, creo que és el agujero negro de la música, pot ser? Mm, Fernando Cruz, que és un escritor musical des dels 80, segons he llegit en la bio que té en el diario.es. mm. I bueno, la veritat és que jo em vaig llegir aquest llibre ja fa un parell de mesos i vaig pensar que seria un bon començament d'estiu, ara que tot el món està ja, encara que com bé identifica ja l'autor del llibre, lo de la temporada de festivals cada volta és menys cert, perquè tot l'any és temporada de festivals. I bueno, a mi és un llibre que m'ha agradat moltíssim. Ell segueix, si no se'l voleu llegir, n'hi ha alguns articles en els que parla del tema que crec que donen prou pistes de lo que fa, però a mi, bueno, no vaig a dir ja el que em pareix bé, però, en fi, adreça com unes 11 o 12 coses, un llibre bastant llarg, i a mi m'han cridat especialment un dels que comença, que és el tema de l'ansietat. No sé què penseu del tema. Què pensem de l'ansietat en general? O... No, a veure, ell defineix que el que es considera com a macrofestival és habitualment el que té més de 10.000 espectadors per jornada, que si ho penses és bastant d'això. I una cosa que ell explica, que a mi m'ha paregut bastant interessant, és la tendència, diguem, a tragar-se tot d'un festival, no? Vull dir que tota la vida ha existit este moment, diguem, de ser relax, de conèixer gent nova, de descansar de la faena, i que els festivals naixen un poc en idea d'ocupar aquest espai, i com això s'acaba convertint en un espai en el que sempre estan passant coses, que no es descansa absolut, que realment tampoc pots conèixer a ningú perquè n'hi ha massa gent tot el rato, i que com a que la tendència és a créixer indefinidament. No hi ha un tamany en el que s'hagin quedat, no? I jo penso que molts dels festivals que tenim en la costa, des de Barcelona fins a Alacant, tenen una miqueta este problema, no? De lo que van començar siguent a lo que són ara, s'han multiplicat per 3, per 4, per 5 la majoria de Andrea, fent festivals. malabarismes per a no dir països catalans. És que... A mi, La costa! La Però- costa! però- La costa de on? De quin país? Estem un país ocupat. A mi me costa molt. Això és com dir que són guapos. Hi ha evidències que no fa falta dir. Exacte. Països catalans, òbviament. Jo faig de portaveu de VilaWeb aquí i dic esteu evitant el mapa dels macrofestivals dibuixa els països catalans. La gent no em A veu, més, però és estic pegant cert- cops a la taula. No, a veure, crec que vaig a posar el trosset de vídeo només que deixes tu merejant la càmera de l'impacte que li has pegat a la taula, has merejat tot el vídeo, Exactament, perquè cabró. els països catalans és algo serio. perquè és com el tema, el terratrèmol que provoquen els El terratrèmol que macrofestivals. provoquen, sí. A mi el que m'ha recordat sobretot aquest llibre és, igual sona molt pedant, però és turbocapitalisme. Vull dir, rotllo, que tu El engegues problema la no màquina... eres tu, és el capitalisme. Jo estic tocant-me el bigot, No, però- Luciano. però, És el capitalisme la culpa? Dic eixa I la paraula... burgesia? Què? No, però dic aquesta paraula perquè sí que m'ha recordat un poc a lo que explicava Jorge Dioni, no? De lo de la indústria del moviment, que és com, si no passen coses constantment, que al final xerrarem més del turisme, però si no passen coses constantment i si la cosa no va a més i funciona tot en com d'atracó constant, no té sentit, no? I suposa que també en si és això el que provoca ansietat, que per exemple, pues jo, que m'interessa els temes de nutrició i tal, la part on explicava el tema de com funciona l'atracó musical, que és com a que el festival no deixa de ser una ingesta per atracó de mogolló grups de Sí. música, que és un poc el que passa també en les maratons de sèries, en lo de les pel·lícules, com diguem que anem a això i és tu que pegues un atracó d'això i l'endemà però igual has fet pols perquè has escoltat molta música, moltes pel·lis o el que siga. I que em pareix superhipòcrita dir això quan jo m'he pegat un atracó que flipes al llibre perquè me'l vaig començar, em va agradar i pràcticament me'l vaig llegir tot d'una sentada. Com és literatura no importa perquè Claro. és un altre tipus de Claro, però coneixement. vull dir... Perquè apagues Però- la pantalla i encens la ment. Claro, Entonces, pero claro. això mateix ho dic perquè dic aquí, uno que se lee los apuntes sobre Atracón, pues
sí que t'he sentit i anava a dir una altra cosa, però se m'ha anat. Així que tira-li. Jo és que m'he quedat molt en la idea, a més, jo, com siguent una persona no especialment musical, o sigui, sé que és un dels datos que més li fascina a la gent que mos escolta de mi, pa mal. Jo quasi sempre he anat als festivals perquè és una oportunitat de veure gent que no fa temps que no veus, de conèixer gent nova i pues, sempre m'ha agradat. Però sí que és de veres que amb el temps també hi ha un element inevitable i jo crec que també es pot parlar d'ell en el cas de l'autor, de Nando Cruz, que és que mos anem fent majors i hi ha determinades coses pues, que mos agobien més. Però que jo cada any que passava de festival, cada any ho he disfrutat menys perquè he tingut la sensació de que augmenta esta lògica de estímul constant, no? Vull dir que estàs tot el rato i després és molt difícil dormir, ja no sols perquè la música està altíssima, sinó perquè sempre estan passant coses, no deixes de beure alcohol mai, no deixes mai de participar, no deixes mai de comprar, vull dir cada volta és més habitual que els festivals tinguin com una espècie de galeria comercial en artistes o en tendes de rock. Vull dir que a mi em resulta una experiència prou estressant i crec que passa una miqueta com en el perfil de turisme que fem a dia d'avui, no? Vull dir que has de fer tant... Jo crec que és la manifestació màxima del FOMO, no? De estar tot el rato qüestionant-te si realment estàs aprofitant els diners de l'entrada, no? Perquè damunt és aquest element que el fet de que cada volta vagi creixent el nivell d'activitats i coses que fas també fa que els preus s'han disparat a un nivell increïble en els últims 5 anys. I, de fet, a veure, hi ha una cosa que no hem comentat, que este llibre apareix justament quan, no sé si recordeu que va ser, crec que finals de pandèmia, crec que és 2021 o 2022, quan van obrir per primera volta els festivals, ho van fer d'una manera ultra precària, hi va haver no sols accidents, sinó va haver unes condicions dels festivals deplorables, no hi havia gent que netejava els banys, no hi havia... O sigui, va ser com un moment de crisi que la gent va començar a plantejar-se si realment això era sostenible. Però han passat 2 anys i en compte de revertir aquesta tendència, pareix que s'ha augmentat, vull dir-te. I tampoc és que hagin disminuït les subvencions que reben la major part de festivals, sinó que cada volta el taco de pasta és més gran. Vull dir que crec que això respon un moment de dir això fins a quan va durar? Vull dir, pareix que segueix creixent i això que és una manera molt ansiosa de fer qualsevol cosa en general. Per això m'agrada que el concepte sigui ansietat, que és el que a mi em provoquen en general tots els festivals. He fet una roda per a dir que els festivals em fan ansietat. Això habla mucho, sí. A veure, sí, ha sigut com un monòleg que està bé. Jo m'ha perdut, o sigui... Jo quan parleu vosaltres també pense que parleu massa, perquè estic pensant, i no estic parlant jo, que tinc coses interessants a dir? No, jo estava intentant a voltes seguir, però que estava dispers. Perquè mixen, de la teva intervenció mixen distintes idees, però, claro, com són totalment distintes, ja no puc filar-les entre si, perquè corresponen a diferents moments d'una cosa en un bucle intern. Entonces no ho poses fàcil. Perquè volia dir... Jo podria. Lo que has dit després del Covid... 3 tirabussons, però jo podria. Vale, a veure si puc refilar algo a partir de lo que has dit. L'altre dia estava en una discussió que al final de la discussió he dit, però jo he guanyat. Sí, i ja està. No m'ha donat la raó, però em vaig fer gràcia a mi mateix. Sin ningún género de dudas. Aleshores... Ai, m'ha perdut jo. Ah, sí, m'ha fet gràcia que lo que dius del Covid, no? De quan diuen el planeta es cura, l'aigua a Venècia està neta, lo qual ha tingut unes conseqüències sobre el dia a dia aproximadament de 0. No, anem a aprendre. Això serà un gran trauma i aprendrem com a societat. Hem après 0. Vull dir, igual hem après el que no s'ha aplicat, que és prou en la línia general de les coses. Si hem après i no s'ha aplicat en res, no sé. Bueno, no anem a entrar en pedagogia aquí, que és el procés que tiren damunt. El tema dels festivals, jo, per lo que deia Juan, crec que ho deia Jorge Dioni ahir, és a dir, és la versió barata de... El festival del Happening és la versió barata d'una macroobra. O sigui, tu ja no pots permetre un Calatrava que es quede ahí. O sigui, una obra terrible i molt deficitària, però que es queda com a atracció turística. Imaginem si els faraons els haguera època per fer macrofestivals. Pues, haurien gastat els mateixos diners o menys, però no quedaria absolutament res. No? Vull dir, ara avui la ciutat de les arts i les ciències ha sigut un desastre, tots ho sabem, però encara van turistes. Pues, bueno, algo t'ha quedat. Vull dir, el macrofestival és un tipus de macro-happening que et costa un dineral i tampoc no deixa res.
Principalment, de fet, el que acull la ciutat de les Arts i les Ciències ja són festivals. Festivals, vull dir, ha tingut la seva segon vida és un poc esta. I després el que dieu dels festivals, a mi una cosa que m'agrada dels festivals del rotllo o algo, rotllo el fes lloc, és que tu vas al fes lloc, n'hi ha gent, però entre concert i concert n'hi ha un rato que no passa res, que vas a la barra, xarres, t'amoldes a lo que n'hi ha, vull dir, este concert no T'assentes a m'agrada, terra i no t'assentes a fas... terra, t'amoldes a lo que n'hi ha, este grup no m'agrada, pues este grup te'n vas a xerrar en algú. Claro, un macrofestival que n'hi ha 6 a l'hora i que con dia ell t'estàs perdent algo tot el rato, és una ansietat. I dius, no, és que tot el rato he d'estar disfrutant i si no estic disfrutant és que m'ho estic perdent. Pues, A més, els pocs estudis que n'hi ha al respecte corroboren que l'experiència de l'usuari no ha millorat en els anys, que quan més activitat n'hi ha, la gent no s'ho passa millor, tot el contrari, tendeix pues, a no sentir-se bé el concert, perquè clar, si n'hi ha 6 escenaris diferents és molt, diferent és molt difícil que la música no es contamini entre si. Hi ha moltes cues per a tot, absolutament. Tot és caríssim. La gent no tinc la sensació que hagi vist un increment a millor de la No. seva... No, no sé, millor. del gust de la música, per exemple. No millora i sobretot jo penso que les poques coses positives que segueixen sent són els moments buits, com dia Kiko, els moments d'avorriment al càmping. Vull dir, és obvi que on tu més gent coneixes i on més bé teu passes perquè pots a jugar a un joc inventat, a les cartes, o pots a cantar o fer el que siga, és als càmpings. Jo totes les experiències que he tingut on millor m'ha passat i on venia gent de tot tipus i dia, és que on millor... Vull dir, és com, diguem, com a les festes, no? Que diuen, lo important de les festes patronals no és quina orquestra ve, sinó que vas de casal en casal fent tonteries perquè estàs avorrit tota la vesprà. Pues jo trobo que és un poc el mateix, que així la gent... jo tinc aquesta sensació que això, quan és tan massiu, es perd, i sobretot que a tu t'ensenyen, això pensa que està molt ben fet des d'ells a nivell de màrqueting i de tot, de que tu sempre t'ensenyen de que tu coneixeràs la teva parella, faràs amistats, faràs el que sigues, però és mentira. Vull dir, tu pots conèixer gent, però la coneixes en l'acampar. Que si l'acampar fora per Palestina, pues igual també la coneixeries igualment, però és veritat que ahir no es donen aquest tipus de vincles perquè n'hi ha massa gent i n'hi ha massa que, si no i tot, és com Tinder. Una parella que s'ha conegut, claro, però de tots els usuaris finals, quanta gent realment arriba a un vincle mitjanament sòlid o fa una amistat o el que siga. I trobo que, pues, que és una pota més de totes les coses que passen en els altres, en altres facetes de la vida i sobretot que pense que és, lligant-ho ja en el tema del model de negoci, passant el tema de l'ansietat, pense que és com una bombolla que no s'ha tocat des de fa anys, com bé dieu. Com ja no pots construir, te'n vas ahir i fas el tema dels festivals, però pensa que és com un reducte d'una època que ja no sé, com a que no li veig massa sentit. Jo crec que li queda vida encara per davant, oir-te este model. El tema és que No, tendís cada volta més a l'oligopoli. A veure, Al final perquè és una hi haurà política pública. 300 milions de festivals, els duran només 5 empreses distintes o 2. Sí. Sí, Però bueno, el Vinyarroc ja l'han comprat. El Sí, però Vinyarroc vull dir- és del FIB, no? O algo així, Sí, no, això sí que... I un fondo ho vam... de fora. Sí, això ho va comprar un fons alemany, em sembla. Això sí que ho vam abordar en el seu moment. Si recordeu que ja estava havent una tendència a la concentració de festivals de fora. Trobo que va ser un programa que vam fer l'any passat o l'any passat l'altre. Diria que l'any passat. Però bueno, jo estava pensant en el que tu dius del màrqueting, Juan, i estava pensant el moment concret, que a més en el llibre crec que apareix, que és la publicitat sempre són una colla d'amics en el got de cervesa, sense ningú al voltant, pràcticament. Vull dir que això és una experiència pràcticament impossible a dia d'avui en la major part de festivals grans, en la posta de sol. És com disfrutant de la vida. Dic, però és que això no és una experiència realista. Igualet al turisme. Igualet al turisme i a les platges que et trauen una xica sola banyant-se de bon matí i vas a les 8 del matí i la platja està peta. Bueno, no és coincidència que Fitur tinga un espai per a festivals, vull dir, tenia moltíssima gent i sobretot en els que fan en Castelló que tenen una audiència europea bastant consolidada. Però a mi m'agradava un dels exemples que posava d'un estudi que van fer en Bilbao, crec que és, que, bueno, allí sempre hi ha hagut música i han fet coses, no? I que
posar l'exemple de la quincena musical de Sant Sebastià, però he dit Bilbao i volia dir Sí, no, Sant Sebastià. compara Bilbao en Donosti en ese cas, sí. Sí, vale. O sea, Donosti i després el BBK, que és el de Bilbao, veritat? És que Sí. vull dir que constatava que l'experiència comunitària, que és al final el que et venen tot el rato, que és que vas a conèixer gent, que era bastant millor en concerts que feien a l'aire lliure, gratuïts, o sigui, que generaven moltíssima més amistats i vincles que anaven més enllà del festival que els festivals. Vull dir que al final és una espècie d'usar i tirar de les persones, igual que ho és també dels gots reutilitzables, com parlarem després. A veure, És la diferència entre un cicle de festivals, entre un cicle de concerts i un festival, que bueno. I que tu disfrutes cada uno. A veure, la qüestió del model de negoci, que sí que dieu, o sea, crec que la mateixa tipus d'experiència funciona per a l'usuari final que va que per al músic o l'artista, no? Que és una altra cosa de les que apunta, que crec que està molt interessant, que la presència d'un festival en una zona no correlaciona en absolut en l'aparició de bandes o de cultura. És una cosa que apareix des de l'aire, però a mi em recorda una cosa que a voltes han parlat, que és el tema del World Mobile Congress, és a dir, que és el mateix model. El World Mobile Congress no genera indústria del mòbil al voltant. No, és que no té cap relació. És a dir, la idea de que un festival produirà músics és com la idea que el World Mobile produirà mòbil. Si ho penseu, és una forma de vudú. És a dir, la gent veurà música i tocarà música i es professionalitzarà, però no n'hi ha cap cadena causal entre que tu comences en una cotxera i toques a un festival. Si, a més, per a tocar al festival has de ser consolidat, igual tocaràs només mitja hora, t'obligaran a no tocar a 200 quilòmetres a la redona. Entonces, ell explica molt bé com les pròpies les limitacions que dona el festival per a tocar, de com funciona i tal, en el fons el que fa és destruir tot el que n'hi ha al voltant. Això anava a dir, no és que no tinga relació, és que es carrega l'existent. Sí. De fet, només localitzava des de l'origen del FIP, que és el més longeu de tots, només una banda de Benicàssim havia tocat al FIP una volta, i era de rebot per una casualitat de que tocava en uno de Benicàssim, i a més no era una banda ni de Benicàssim, era uno de Benicàssim que tocava en una banda que al final acabava tocant. Vull dir, que és fort. Dir, a veure, doncs allí van, apareixen, tampoc incentiva que n'hi hagi bars de concerts ni sales, o sigui, que és una cosa directament contraproduent per al teixit cultural. I de fet, o sea, no sé si, corregiu-me si m'equivoque, però vol sonar que en un moment parla de no sols que no genera sales de concerts, sinó els llocs on s'han estabilitzat festivals, que després la regulació del so en el propi municipi es fa més dura, en general. Entonces, les sales de concert ho tenen molt difícil per a sobreviure perquè encara que sigui un concertet xicotet, te ho van a rebentar. De fet, un dels exemples que posa ahí també és que una sèrie de turistes alemanys en Mallorca van rebentar un encontre de bandes per problemes acústics. Vull dir que al final jo veig una oposició clara entre dos coses. Sí, però ahí, per mi, hi ha una qüestió que és el tema dels festivals, no es val a dir, igual que el tema del pelotazo, és la política pública que ha tingut les administracions. I ja que, per exemple, ho comentaves, l'administració, ja que diu lo del FIP, la primera administració que va tindre va ser Colomer, que era regidor de turisme no, o alcalde, regidor de turisme alcalde de molts anys de Benicàssim. Sí. I alcalde de Benicàssim, que després s'ha inventat la merda esta de Terra de Festivals, de València i tota la merda esta. N'hi ha una política pública clara, n'hi ha unes subvencions infladíssimes, gens transparents, que van directament a promoure això. Un dels casos, per exemple, és el d'Andalusia, que ara estarà investigat perquè donen Next Gen vull dir, fondos Next Generation a festivals, i que estic segur que així, si rascarem un poquiu, el govern del Botànic també ha tingut, perquè per molt que foren festivals LGTB-friendly o el que foren, estic segur de que ho han tingut, perquè casualment a la indústria se li diu, a la indústria dels festivals se li diu després del Covid que les subvencions van lligades a que tinga un tema de digitalització i de merdes d'estes. Vull dir, aleshores, aquests fondos, si investigara de veritat, estic segur de que també venen d'Europa, perquè si no, no té sentit que vagi així. I després pensa que sigui una política pública pues, ens podria portar a que tu, per exemple, digues pues aleshores, com jo poso diners a l'administració, m'asseguraré que la gent treballa bé.
que n'hi hagi punts violetes, que si n'hi ha agressions la gent para el carrer, que se A li veure, pague bé, que se li pague un salari estàs mínim dient a que la se li gent. estàs dient que se li pague bé quan realment tenen temporers, o sigui, que en condicions pareguts als que n'hi ha a la fresa, que ni tan sols Però són perquè capaços d'assegurar la seguretat o sea, de la gent que està en el festival. Que no passen més desgràcies, vull dir que el que va passar en Cullera va ser una desgràcia, però no passen més desgràcies de puto miracle. Vull dir, si eixe mínim no està garantit, bueno, de les condicions laborals ni parlem. Vull dir, això és una puta vergonya el tipus de coses que estem financiant en fons públics i damunt, o sigui, en una relació amb pelotazos en alguns espais, com en Cullera, bastant problemàtica. I com dius tu, zero transparents. Vull dir que al final suposa que els pelotazos es desplacen, no? Vull dir, ja no pots construir macropais o sí. Ara No, ho dediques a espais que de no. concerts. I que com Ja. mos han venut la idea esta falsa de que això mos dona de menjar igual que el turisme, perquè jo he anat al Vinyarroc i he xerrat amb gent d'allí que vas a sa casa i et dutxes i xerres amb la gent i la gent et diu així vivim de l'agricultura i dels festivals. Perquè ells estan... Vull dir, que sí, tot en negre o que siga, però n'hi ha una part que possiblement, pues claro, té un cert impacte, perquè vulguis que no, que tu llogues ta casa a 5 euros la dutxa, pues no sé quin marge tindràs, però és veritat que lo que ha provocat per mi és que políticament ja sent com el tema de la massificació, té molts beneficis que estan privatitzats i moltes externalitats negatives que estan socialitzades en aquest cas, però tots els polítics en aquest cas volen tindre el seu festival. Però anem a veure. És modern Villarrobledo, tindre... o sea, Villarrobledo, que és com un cas d'èxit en teoria de festivals, té un efecte al voltant que és com una espècie de minibomba nuclear. És a dir, tot l'espai agrícola Sí. a no sé quantes hectàrees d'on està la gent acampada és inservible. Inservible. Això, vull dir-te, pensar que això té algun tipus de sostenibilitat és problemàtic, vull dir-te, al final, joder, la indústria contamina i és una puta merda, però per almenys hi ha gent treballant tot l'any. Això és 3 putos dies, com a molt una setmana. I deixes inútil mig territori. És que, poca broma, el problema és que les persones que cobren per la teva dutxa probablement guanyen més en aquest cap de setmana que guanyaran en tot l'any. Això és problemàtic. També veiem és una l'agost cosa. tot l'any, l'estiu tot l'any i ja està. Però un lloc com Villarrobledo, és a dir, Villarrobledo, si no, turísticament no visitaria ningú i dubte que la gent compre vi. Però diguem, això, al llarg dels anys, ha posicionat Villarrobledo en un mapa de que potser algú passa per allí, visita o el que siga que no existia. Benicàssim no ho necessita. No. Jo sé que no, però diguem, puc aplegar a entendre que per a Villarrobledo és un element de posicionament urbà per a una ciutat que si no, no existiria. És a dir, penseu a altres ciutats manxegues com Alcázar de San Juan, Talavera de la Reina, no sé què, no sé quantos, que són invisibles a escala estatal. No estan a res. Villarrobledo existeix gràcies al Vinyarroc. Jo estic d'acord en això i que al final la paradoxa és que tens que arrencar la vinya perquè acampen. Molt d'acord. Ara, Benicàssim ho necessita? Barcelona ho necessita? Marbella ho necessita? O sigui, que són llocs on tu ja tens turisme i tu estàs gastant diners públics perquè vinga més gent a un lloc on la platja ja funciona. Vull dir, Benicàssim... De fet, els exemples que posa de Barcelona, perdona que et talle, són devastadors de on es concentren les coses i qui pot fer-ne ús. Vull dir, en barriades de Barcelona, en el fòrum allí, no sé quantos, i no tindre ni les aceres arreglades, saps? Vull dir que és una vergonya de la hòstia. Però és que el Primavera Sound o el Sonar o tot això, Barcelona no necessita... No, a veure, també hem de ser justos, és a dir, ha contribuït a posicionar Barcelona turísticament? Sí, ja veiem on estan. És a dir, ha contribuït a que milions de joves en un perfil d'alcohol i desfase identifiquen Barcelona en el lloc on anar a fer la despedida de soltero? Sí. És a dir, de puta mare. No, suposo que enhorabona. És a dir, han posicionat el fòrum a un lloc on tu muntar el teu concert? Bé, perquè siga el de Zoo o el de no sé quantos, es fan al recinte del fòrum. Sí, és a dir, l'Ajuntament de Barcelona li ha tret rendiment a la infraestructura. Ok, ara, els efectes han sigut devastadors. Efectivament.
Però vull dir, l'efecte que buscaven en el cas de Villarrobledo o tal s'ha complit. Altra cosa que mos parega un efecte nefast, però a nivell de posicionament ha servit per a Benicàssim o per a Cullera o per a Gandia. El pirata de Gandia són els pubs de Gandia blanquejant pasta, vull dir que ho diu tot el món. Dieu-me quin rendiment, per a què necessita Gandia Shore? Doncs pues lo mateix, no? Sí. Per a més brutea, ja està. Sí, no fa cap funció ni tan sols en termes de promoció turística, que a mi em pareix mal la promoció turística. És que ni tan sols val per això, val per a destruir la teva pròpia marca. Pues, oye. A veure, jo el que penso és que acaba xocant en una experiència real de lo que és la música. Trobo que jo escoltava Nando un parell d'entrevistes i ell, pues, bueno, al final tampoc és que tinga grans propostes, però n'hi ha una que dia, per exemple, que ell faria en €1.000.000 un cicle de concerts tot l'any i té vida tot l'any. I jo trobo que és un poc, pues, la gent que vive en pobles turístics podem fer spoiler a la gent que potser encara no ha arribat ahir i perquè viu en un poble rural no tan turístic. Si tu acabes fent festivals i coses d'estes i l'agost, després la resta de l'any no n'hi ha vida. I pues, igual el que ens interessa és si ens tenim que fotre 3 dies perquè un macrofestival, pues, almenys durant tot l'any tindré programació i tindré coses a fer i que n'hi hagi un mínim moviment. Que jo trobo que no hi ha ningú en este món que no et defenga, que preferiria que a agost vingueren menys turistes i que tot l'any hi haguera un mínim tot l'any equiparable per a poder contractar, per a poder tindre gent, i pense que és el mateix per a una indústria de festivals i de música. Tu podries tindre bandes rodant més fàcil, molta gent tècnica a contractar en bones condicions perquè tots els caps de setmana tenen algo que a dia d'avui no tens perquè va de 3 dies i has de maximitzar-ho. I és així. Sí, jo només volia afegir que al final Nando Cruz, veient en el epíleg que fa, parla una miqueta de lo que és l'ecosistema de música, no? Comparant la natura. Que si tu fas monocultiu, pues al final tot està empobrit. I al final ell es dedica a buscar concerts en sales xicotetes de Barcelona. Vull dir que ella ja viu, o sigui, en la introducció ho conta, ja viu en un altre espai, ja no està anant de concert perquè a més, és que és una experiència que et deixa exhausta. Jo no voldria deixar això en una tònica com negativa. Crec que n'hi ha un espai per a perfil de concerts, o sigui, de festivals també, vull dir-te, no sols de que n'hi hagi un grup, sinó que n'hi hagi un dia que sigui una festa i que facin diverses coses i que no siga energia tot el rato, però que igual en compte de 10.000 persones n'hi hagi 500 i que això siga un èxit. Perquè és gent de la comarca, i és gent que coneixes, i és gent que no coneixes però saps qui són, etc. I això és una miqueta el que pense que probablement siga una alternativa a este turbocapitalisme que dius tu, no? Coses de xicoteta escala que no són pretensioses en el que volen aconseguir, però que aconsegueixen ser aquest punt de trobada i de connexió que pues, molts enyorem en el fons. Bé, una cosa que jo crec que s'estila que vol també són els festivals de foro limitat, vull dir que al Pirineu i coses de caben 2.000, caben 3.000, fas coses deliberadament xicotetes i vens al final l'experiència de igual pagues una miqueta més, però mentira, acabes pagant molt menys que en un macrofestival. Pagues molt menys. Per una cosa on sí que tens espai de conèixer la gent, però bueno, jo deixo per un altre dia la qüestió de lo que diu Juan, és a dir, tots els festivals que ha programat l'Ajuntament de Xàbia de música distinta o del costat, han deixat algun poso? Han servit d'algo? És a dir, el regidor ha programat el que a ell li ha molat, algú troba a faltar quan han entrat uns altres i ja no fan 14 festivals de jazz, no sé quant? No troba a faltar absolutament ningú. Vull dir, perquè és un Déu parlarem. Ell critica els macrofestivals per la programació d'ajuntaments i com funciona també la crítica, perquè és una cosa també absolutament destructiva en última instància. Un altre dia ho parlarem, perquè és una cosa que tampoc no té cap sentit com es fa. També ens hem deixat un poquet en el tintero que al final el que anava a garantir varietat de músics al final sempre van els mateixos a tots els puestos. I que al final... El programador és un senyor de 50 i pico anys. I ja està. I porta el que a ell li agrada. Punt. Igual que el regidor és un senyor de 50 i pico anys i porta la música que a ell li agrada. Siguiente pregunta. Però bueno, total, que jo la veritat és que li hem tret suc al programa, mos ha quedat curtet, però bueno, ja, si cas, com ve ara la temporada de festivals, ja reprendrem més endavant. I res, fins a la pròxima. Mira,
Com Adéu. dia Digues. Mónica Oltra, si volen fer les coses tan grans és perquè alguna cosa tenen molt menuda. I en este cas, Coño, Juan. no estic parlant de la pel·lícula, sinó del servei, que tenen el servei molt menut. Esta gent. No, no és tot la massa. Vale, pues. Vale. Passeu bon Adéu. estiu. Adéu. Adéu. Adéu.